Hola, bona tarda. Ja és una mica tard, intentaré ser molt telegràfica. Jo tinc una visió una mica diferent. Jo no penso parlar de la justícia penal internacional a Congo perquè no n'hi ha ni internacional, ni nacional, ni de cap altre estil. Aquest és un dels problemes. Però perquè no hi ha res, no hi ha el Tribunal Internacional de Ruanda, no s'ha extès a Congo, no hi ha un tribunal ad hoc, els tribunals nacionals congolesos no han endegat absolutament cap investigació per tots els crims que s'han comès allà. No sé si ha fracassat, és que ni ha fracassat ni ha tingut èxit, no hi ha possibilitat. Nosaltres no podrem mai commemorar el 20è aniversari del genocidi de Congo, que molt esquemàticament, però us explicaré que, com parlava amb el Jordi Palou, doncs multiplica per 5 o per 6 o per 7 els morts del genocidi ruandès i en canvi no se'n parla. Però jo, com us deia, tinc una altra visió. Jo penso que hi ha aquest problema, jo tinc la impressió, el problema que es va generar amb els anys que ens explicava el Tomàs abans del genocidi aquest del 1964, es va crear un caldo de cultivo que jo, quan parlo d'aquests afers, acostumo a fer paral·lelisme una mica amb l'Alemanya pre-nazi. Us recordo que Hitler va accedir al poder mitjançant unes eleccions democràtiques. Però un cop que va estar al poder, aquí no és exactament el mateix per descomptat, però un cop que va estar al poder es va començar a gestar el que després seria l'extermini dels jueus. Doncs aquí d'alguna forma va passar això. El Tomàs diu, jo no he vist mai els passaports. Jo sí he vist els passaports amb el segell de Tutsi, però això era part de tota una trama per generar un conflicte determinat. És a dir, és cert que aquesta minoria Tutsi, que el Joan deia no hem de fer cas de les xifres, no n'hem de fer cas. I aquí diu que eren un 10%, un 15%, un 18%, el que sí és prou clar és que tenien la majoria del control econòmic del país. Ni aquesta xifra ni cap xifra que us doni ningú ni nosaltres mateixos l'heu de prendre seriosament, com serien unes xifres al nostre primer món, perquè d'entrada hi ha una bona part de població que no està registrada perquè no hi ha registres. Als mitjans rurals hi ha molta gent que no té ni documentació, per tant no és possible saber ni quants morts va haver-hi al genocidi oficial del 94 de Ruanda, ni quants realment hi ha hagut després. A Congo passa exactament el mateix. Hi ha molta gent que mai no ha anat molt més enllà de la seva tribu i hi ha centenars de quilòmetres sense un registre civil. Per tant, les xifres les poseu totes entre cometes i parlem de què sembla que podrien ser acostades a aquesta quantitat de persones o a unes altres. Jo torno una altra vegada, jo també soc de les que si em deixen parlar us dono a les 5 de la tarda, per tant intentaré ser el més telegràfica possible. Jo penso que darrere de tot això, tot aquest tema de les ètnies, vagi per davant que l'ètnia als països africans, notablement a l'Àfrica dels Grans Llacs, la passa als homes, la raça la passa als homes, com la religió amb els àrabs, que també la passen als homes. Què significa això? Deia el Tomàs, és que em deien Tutsi, és que pot tenir un avantpassat Tutsi i dintre d'aquest clima li posen l'etiqueta de Tutsi i potser és perquè d'entrada hi havia una important barreja, famílies molt barrejades, aquest va ser també un dels problemes del genocidi, que feien matar les mares als nens perquè la mare era Tutsi, el pare era Hutu, mata els nens, aquests nens tal, en fi, hi havia molta barreja. Però penso que això va ser una part que va més enllà. En el que fa referència a Congo, perquè jo de Ruanda a mi també m'agradaria molt parlar, però ja han parlat i seria molt llarg, en allò que fa referència a Congo, jo sempre penso que hi ha un problema d'origen, i és que Congo és molt gran. Quan parlem de Congo amb aquest afer estem parlant de les províncies del Kivu, és a dir, les províncies que limiten la del sud amb Burundi, Ruanda, i la del nord amb Ruanda i amb Uganda també. És aquesta zona, el Congo és immens, és no sé quantes vegades l'estat espanyol, per tant no us oblideu, perquè a més són països diferents, amb llengües diferents, cultures diferents, religions diferents, però aquí anem a la mare dels ous, la conferència de Berlín. És a dir, a veure, el Kivu és una de les zones més riques del món, com això segur que ho sabeu tots, el subsol del Kivu és on hi ha els més grans jaciments de diamants, de coltan, aquest mineral de la telefonia mòbil, tots esteu fent servir el mineral que bàsicament més d'un 80% de la producció mundial és del Kivu, la cassiterita, les mines de coure, tot això és una riquesa incalculable, or, diamants, el que vulgueu. Això
va ser, més o menys ràpidament, un cop que es va començar a colonitzar a l'Àfrica Negra, això es va saber de seguida, es va veure de seguida. I crec que aquest és l'origen dels mals, perquè tot el que més, és a dir, jo de vegades he tingut la sospita, és una opinió personal només, doncs que tot el tema Hutu-Tutsi s'aguditza perquè hi ha altres raons al darrere i a més estan bellugant els fils altres potències que no són ells mateixos. I s'està, ja que parlem tant dels tribunals ad hoc, tribunals no sé, però problemàtiques ad hoc s'estan generant per justificar un seguit d'accions. Però sempre he pensat que l'origen és la codícia d'aquella regió i temes de caràcter econòmic. Leopold II de Bèlgica, el rei catòlic, allà li diuen el genocida, amb ell, va fer de Congo una granja. De fet, allà li deien la granja de Leopoldo. Ell va crear unes certes infraestructures, les úniques que hi ha hagut, ara hi ha uns acords amb els xinesos, que és un altre problema amb els saxons, que això és que és molt llarg tot, que estan tornant a fer alguna infraestructura. Però, de fet, si vosaltres visiteu el Kivu, cosa que jo us recomano perquè és un lloc preciós i no és tan perillós, doncs les úniques carreteres que hi ha que estan absolutament malmeses són aquelles que feia servir Leopold II i els que el van succeir per transportar les seves riqueses de casa seva, era la seva granja, en la societat anònima crec que, per allà li diuen la granja Leopold. I després ja no hi ha hagut més infraestructures, per tant, la província del Kivu està una miqueta malmesa. Això, aquí estem parlant de 1880, 79-80, quan Leopold, penseu, finals del segle XIX, quan Leopold II se n'adona de tot el que hi ha al Kivu. Posteriorment es fa la conferència de Berlín. En aquesta conferència de Berlín, en què ja comença a ser oficialment la seva granja, és quan agafen Àfrica amb un tiralínies i la comencen a dividir. Aquest tros és per tu, aquest tros és per tu, jo em quedo això, aquesta és la meva influència, aquesta és l'altra. Això ha portat un seguit de mals incalculables, perquè clar, amb el tiralínies estaven dividint en línia recta regnes, cultures, idiomes, allà sí, ètnies, i això ha generat molts o una bona part dels grans problemes que té l'Àfrica subsahariana. Bé, seguim tal, el 1960 aconsegueix la independència, es comença a dir des d'ahir, el Zaire, i aleshores apareix el president Lumumba. El president Lumumba, molts de vosaltres no n'haureu sentit parlar, i jo us explicaré per què. Perquè el president Lumumba va dir, sí, no, a veure, independència volem, sí, la independència política i tal, però és que saben què passa, que també volem la independència econòmica. I va tenir 6 mesos, al cap dels quals va ser assassinat, perquè això de voler la independència econòmica era complicat. I va desaparèixer Lumumba, i va arribar Mobutu, que d'immediat va ser molt ajudat per Estats Units i per Bèlgica, que el van recolzar, recordeu Mobutu, aquell senyor amb aquell gorro com a moscovita de Leopardo, que era una cosa amb la calor que fa, i era aquell senyor, no? Doncs bé, va estar potenciat per Estats Units, va estar potenciat per Bèlgica. Aleshores, comença a entrar en joc Nord-Amèrica. A Nord-Amèrica li interessa la zona. I ja penseu que, quan parlem del genocidi oficial ruandès, és del 94, en 1980 als Estats Units ja comença a dissenyar un programa que consistia en anar fent anglòfona la zona francòfona d'Àfrica. Disseny d'agenda a llarg termini. Primera parada, Ruanda. Ho han aconseguit. Ja que dic que ho han aconseguit. La segona parada, que era Congo, de moment no, perquè se resisten, lògicament, no? Però la primera, li ha costat uns anys, però ho ha aconseguit. Era una zona francòfona, que és ara una zona anglòfona, però el problema no és l'idioma que parlin, que també, perquè no els permeten parlar en francès persones que han estat educades en francès. I no poden, inclús els hi parles en francès i ells, bueno, et contesten amb quina ruanda, idioma incomprensible, perdona Tomàs, però jo ho he intentat i és horrorós. I, clar, o et parlen amb una barreja de no se sap què, perquè en anglès saben els que venen del nord d'Uganda, els que han baixat d'Uganda, però no els que havien estat educats en allà. Però bé, val a dir que a 1990 diu d'on surt Paul Kagame, l'actual president, que havia dit que no parlaria d'ell, però bé. Doncs Paul Kagame és un militar tutsi,
estudiant als Estats Units, a les acadèmies militars dels Estats Units, que està a Uganda. I aleshores el president Museveni, el president d'Uganda, l'ajuda, el recolza i el 1990 promou la invasió del nord de Ruanda. Són, a veure, moltíssims militars tutsis ruandesos el que entren pel nord de Ruanda i la invadeixen. I estem parlant de 4 anys abans del genocidi oficial. A l'octubre d'aquest any, per això comença el gener, primer mor amb estranyes circumstàncies el cap de l'exèrcit, mor estrangulat, però amb estranyes circumstàncies, i aleshores Museveni posa Paul Kagame al front d'aquest exèrcit militar, que és l'FPR, el Front Patriòtic Ruandès. I ja el tenim de cap militar. Entre el 1900 i 1994 les xifres ballen, però al nord del país aquestes milícies, aquest exèrcit tutsi, doncs es carrega, diuen, més de 40.000 hutus, amb la qual cosa hi ha, a veure, precedents i genocidis i massacres, déu-n'hi-do. El genocidi oficial arriba al 94 i aleshores Paul Kagame arriba al poder. Val a dir que el propi exèrcit diuen que no el volien gaire, a Paul Kagame ni com a cap de l'exèrcit. Bueno, hi ha el genocidi, us ha parlat, bueno, tothom us ha parlat d'això, farem un salt, i ens anem a l'any següent. A l'any següent, doncs, ja sabeu que, clar, al ser fronterer amb el Congo, ja diuen xifres, més d'un milió de desplaçats cap a el Kivu Nord i el Kivu Sud. Algunes xifres jo penso que són raonables. A veure, vosaltres sabeu que el Kivu són dues províncies, la Nord, que té la capital a Goma, i la Sud, que té de capital Bukavu. Jo la zona nord no la conec tant, no et sé dir. A Bukavu hi ha tot un barri que és una colina sencera que no té ni desaigües, amb la que hi ha més de 700.000 persones d'origen ruandès, molts d'ells, molts nens de la calle, perquè han anat matant els pares, que estan ocupant un barri de Bukavu. I diuen que són més de 500.000 de persones. Jo això no hi ha un cens, però efectivament és així. Què passa? Que quan hi ha aquests desplaçaments es desplacen a totes les poblacions frontereres del Congo, més al nord que al sud, també al sud, Goma, Beni, Bunia, Butembo, totes les poblacions, i aleshores es produeix la primera invasió de Congo, que ells hi diuen, a més, guerres d'alliberament, curiosament, els hi diuen guerres d'alliberament, i són d'aquestes de l'article 8 bis que parlava el doctor Queralt aquest matí, són exactament, entre altres, crims d'agressió. Bé, amb aquesta invasió de Congo intervé Ruanda, Uganda i Burundi, i hi ha més de 300.000 hutus morts. Estem parlant de l'any 96. Només a l'any 96, més de 300.000 hutus morts. Alguns van desplaçant-se, recordeu el mapa de Congo, hi ha tota la selva immensa aquella, que són més de 2.000 quilòmetres, alguns arriben fins a Kinshasa, fins a l'altre costat. Altres es queden, i s'han quedat, perquè hi són, a la selva. A la selva al voltant del llac Kivu, que n'hi ha, i de fet, hores d'ara, continuen visquent, inclús segones generacions, a la selva, i de tant en tant fan incursions. Els congolesos i els ruandesos, Tomàs, tu ho saps, mai s'han portat molt, molt bé, per eufemisme. De fet, es porten bastant malament. I clar, s'han quedat aquests ruandesos acuciats per un seguit de necessitats i baixen a les poblacions i clar, cometen alguns, jo crec que són delictes de necessitat. Val a dir que durant tot aquest temps, quan es fa aquesta invasió per entrar i massacrar, teòricament, només refugiats hutus, però és impossible distingir un hutu congolès d'un hutu ruandès, és evidentment impossible distingir un senyor civil d'un milicià vestit de civil, un disfressat de militar. Què significa això? Doncs que comença a haver-hi massacres indiscriminades de congolesos, de ruandesos, de qui sigui, de molts d'ells. A veure, amb aquesta primera invasió de Congo, la dels 96, val a dir que la ONU els abandona a la seva sort, aquests refugiats, no s'encarrega la ONU d'ells, no es dirimeix cap responsabilitat, no hi ha cap investigació, no s'endega cap investigació i portem ja gairebé 500.000 de morts hutus.
Les multinacionals ajuden, sempre han ajudat. El Jordi Palau, perquè no ha tingut temps, però ell és un expert en això, amb l'ajuda de les multinacionals, bàsicament d'origen americano i saxó. A modo d'anècdota, Tony Blair és conseller de Paul Kagame, perquè això no sé si se sap molt o poc, és un dels seus assessors. Paul Kagame va a Estats Units i en l'època de Bush, ara menys perquè Obama el té una mica més apartadet, perquè els fa més vergonya l'ajut que li han prestat, doncs tenia un contacte sovintejat i d'amistat amb George Bush. És el dirigent africà més ben rebut a totes les potències del primer món, casualment. I dic que casualment i curiosament, perquè clar, Paul Kagame és el president de Ruanda, però vet aquí que Ruanda no té diamants, ni té coltan, ni... I d'on surt? Efectivament, és un dels més grans exportadors de diamants del món, però no en té cap de diamant. Parlem de centenars, de milers, de milions de dòlars trets amb diamants, coltan i cassiterita, però no en té. D'on surten? Surten, evidentment, del kibú, ajudats per les multinacionals. I aleshores tenim una segona invasió del Congo que es produeix al 1998, i heu de pensar, que em deia ell, diràs aquesta xifra, doncs intento dir-la, entre l'any 98 i l'any 2006, les xifres ballen, ho dic cada cop, es calcula que hi ha entre 4 milions i 5 milions de morts, i en total, entre ruandesos i congolesos, 7 milions de morts. Heu sentit parlar de genocidi congolès? Que no. I del segon genocidi després del 94, podem commemorar alguna cosa? Doncs penseu que en un cas es parla de, posem un milió, és tot molt relatiu, però posem un milió. Estem multiplicant per 7 el que ha passat aquí i no se'n parla en absolut. I no se'n parla en absolut, jo crec que per dues raons. Una, perquè hi ha una mala consciència al primer món, al món occidental, del que va passar o la postura que van adoptar quan va haver-hi el genocidi del 94. I a partir d'aquí sembla que se'ls hagi donat com una mena de llicència d'impunitat general. Tothom parla molt bé de Ruanda, és un país que no sembla, en molts aspectes, en aquest moment no sembla africà, és a dir, Kigali és com Berna, és com Suïssa. Tu et passeges pel barri de les ambaixades, on està el Tribunal Suprem i la Cort i tots els d'allò, uns hotels extraordinaris, uns jardins preciosos, unes voreres magnífiques. Val a dir que hi ha els dies de la pàtria, en què tots els ruandesos han de deixar de treballar i posar-se a plantar flors i coses d'aquestes. Però té un aspecte magnífic, pantalles gegantines de tipus electrònic, de LED i de plasmes i de tal, amb publicitat insòlita, uns locals de luxe imponents, uns hotels extraordinaris. És cert que al mitjà rural continua havent-hi una desnutrició extraordinària i hi ha campanyes de desnutrició pel món rural. Però fins al món rural s'han ficat. Això és clar, què passa? Que Ruanda necessita donar una imatge. I aleshores els països del primer món, notablement els d'origen saxó, com Estats Units i Anglaterra, ja s'han agafat això, han potenciat la imatge de Ruanda, és tot imatge, a uns nivells insòlids. Et trobes a les fronteres, doncs Ruanda pel medi ambient, està prohibit entrar a Ruanda amb bosses de plàstic. Això, que a més és una pejiguera i una llauna del 7, perquè clar, no hi ha amb què transportar res perquè no hi ha botigues, doncs està prohibit el plàstic, obrim les maletes cada vegada. Això està embolicat en una bossa de plàstic. Casualment sempre hi ha algú que és familiar dels de la frontera del govern venent a 30 francs de tal, bosses de paper, que a més no serveixen tampoc pel transport, però aquestes imatges, és a dir, veuen, senyors del primer món, Ruanda és un país absolutament organitzat, l'organització de Kigali és extraordinària, no sembla una ciutat africana, però això és la façana, perquè per altra part el poder cada cop és més, jo no diria dictatorial, però un poc quasi, és una mica totalitari, per dir-ho així. I aleshores estan regulant fins als mitjans rurals on estan passant gana, doncs els regulen fins a com han de plantar, vostès plantaran en filera. Aquests són els majoristes als que vostès els hauran de vendre la collita. I a més no podran accedir a un centre hospitalari si no porten sabates, cosa absolutament insòlita. Els nens han d'anar tots amb l'uniforme perquè venen els turistes americans a veure els goril·les Beringer del Ruwenzori, ja que donen una imatge extraordinària. Però la que escarbes una mica i pels voltants és terrible, perquè és cert que hi ha molts diners però estan en mans d'uns quatre. I aquests diners provenen de l'altre costat, del kibú,
I aleshores entren, hi ha dues fórmules, a l'esclavatge in situ, és a dir, a Congo, clar, hi ha una situació de manca de les coses menors de caràcter material, i aleshores doncs, contracten a uns preus insòlids, 10, 15, 20 dòlars mensuals, doncs el està treballant a les mines de coltan, són esclaus, també porten presoners genocides en tercer grau de Ruanda, tots vestits de rosa, per si hi ha alguna distinció, aquello de la imatge, i es porten allà també a treballar per ells, però és que estan treballant a dins de Congo i s'estan enduent les riqueses a través de Ruanda. I jo, això fa de mal dir, però com ho he vist jo, ho dic, i què le vamos a fer, jo he vist els camions de la MONUC, de la ONU, de la Missió de Paz de Congo, sacando los bidones de coltan. Ho he vist jo, no ho he explicat ningú, no és que m'hagin dit que és, que els que els veig jo, passant els camions. Per tant, la situació és una situació molt exagerada i molt greu, jo és que em faré llarguíssima, a molts nivells. Per tant, com que se'n farà molt tard, només us vull, en tot cas ja direu vosaltres si us interessa que parlem d'alguna d'aquestes coses, un parell de pincellades, que són les últimes propostes de pacificació de la zona que provenen del primer món. Les darreres són dues. Una, el plan Sarkozy. És Sarkozy. Sarkozy, que és molt especial i vol tenir una certa influència, perquè tothom vol tenir una certa influència allà. Doncs, el plan Sarkozy ve a consistir, més o menys m'ho sé, no sé per què tenia una nota per aquí, sí, és una mena de segona, a la llarga és una mena de segona conferència de Berlín, és a dir, volvamos a traçar les fronteres. Primer, el que fa el plan Sarkozy és promoure molt el diàleg entre les parts en conflicte, el conflicte és que uns els roben als altres, més aviat, això no és que sigui, no hi ha molt més conflicte que això, no? Sí, anem a buscar una solució raonable. Per què? Doncs perquè diu França, és que Ruanda és un país molt petit amb una altíssima demografia i en canvi República Democràtica del Congo és molt gran i té una estranya SIC, una estranya organització de les riqueses frontereres. Estranya organització de riqueses, és que ho diu així el plan. De què es tracta? Primer de dialogar, i molt més diàleg, però a la llarga anem a modificar fronteres. Què significa això? Doncs intentar tornar a retallar Congo i quedar-se una part del Kivu, Ruanda. Per què? Perquè teòricament és en benefici de Kinshasa, el govern que està a 3.000 quilòmetres. Val a dir que els kibusiers i la gent de Kinshasa tampoc s'acaben d'entendre, perquè són idiomes, ètnies i cultures i formes de viure també molt diferents. No? És un país que no existia, no? L'han fet ells. Doncs és perquè Kinshasa rebi una part, o sigui, que no li robin tot, que li robin només una part, i acaba proposant una modificació de fronteres. Com vosaltres comprendreu, els congolesos no han acceptat de bon grat, com no acceptaria cap país del món, no han acceptat de bon grat aquesta proposta de pacificació de la zona que prové de Sarkozy. Hi ha l'altra, que és molt més curiosa encara, que és una proposta que se li diu el Plan Cohen. El Plan Cohen. Herman Cohen era el que era l'antic subsecretari d'Estat per assumptes africans dels Estats Units, i això ja és de l'època Obama, no us estic parlant de fa molt de temps, és d'ara. I aleshores aquest, el que proposa, amb un d'allò que li diu Plan Americà per finalitzar la guerra al Kivu, consisteix en fer un mode de mercat comú amb lliure circulació de persones entre aquests països. Uganda, Ruanda, Burundi, Tanzània, Kenya, Congo. Lliure circulació de persones, i aquí ve la mare del xai, accés de les empreses dels països membres, l'únic país que té empreses és, clar, Ruanda, es tracta d'empreses d'explotació, als recursos de Congo. És a dir, el que ha de permetre aquest mercat comú és que les persones s'hi vagin amunt i avall, però sobretot les empreses indicades han de tenir accés a aquests recursos de Congo. Com a fórmula de més, perquè es paguin taxes al govern de Congo, perquè ho entenem malament, si estàveu sospitant que es tractava d'una altra cosa, no és així. És perquè el Congo pugui rebre unes taxes de l'explotació dels seus minerals. Com s'hauran d'exportar? Doncs via Ruanda cap a l'Índic. Us en recordeu que al principi us deia que hi havia una mena d'estratègia, una agenda de fer anglòfon o fer d'origen de zona saxona el que era francòfon? Doncs aleshores ara resulta que tota l'exportació i tot el moviment de negocis s'ha de fer cap a l'Índic.
tots els països, llevat de Congo, perquè el que interessa tot això, el del mercat comú, és el quibú, són les riqueses del quibú, per això us dic el tema econòmic, no? Ha d'anar tot cap a l'Índic. És a dir, tota l'economia, tot el transport, evidentment les infraestructures es faran cap a la part anglòfona, els transports també, els mercats naturals són els de l'Índic, per tant, tota l'economia es desplaçarà, és el desplaçament de l'economia cap al mar per la via francòfona. És, d'alguna manera, el mateix que vol la Conferència de Berlín, que li dic jo, que és el modifiquem les fronteres de Congo, és, d'alguna forma, una annexió suau i lenta del quibú a Ruanda. És a dir, tots estan pensant en el mateix. Per què? Doncs perquè el Congo és un país que no té relacions amb els Estats Units, que a més ara ha arribat a acords amb Xina, el que ha posat els cabells de punta a tothom. La Xina és, que serà molt criticable, a mi m'agradarà més o menys, però no parlo d'opinions sinó del que passa allà, no? La Xina és la que a través de permetre determinades concessions de minerals, perquè tots van a lo mateix, si més no ha començat a fer infraestructures, s'han començat a refer carreteres que estaven destrossades des de l'època d'abans de Mobutu, que no s'havien tocat més, des de l'època de la colònia. I bueno, què passa? Que també s'ha exposat aquest plan Cohen als congolesos i els congolesos, que són rebels de mena, també han dit que no els hi ha agradat, tenen aquest tarannà que no volen que passin aquestes coses. I així estem una mica empantanegats. Per altra part, és cert, i jo vull ser molt optimista, i amb això acabaré, i si algú té alguna cosa que preguntar, que la pregunti, jo vull ser molt optimista des d'un cert punt de vista. Primer, durant molts anys el govern de Ruanda ha tingut una imatge per part de les potències d'Occident absolutament edulcorada i magnífica. Tot eren les imatges d'aquesta ciutat africana insòlita, completament urbanitzada, amb les voreres, les flors, perquè obliguen també els jardiners, i en els dies de la pàtria tots els ciutadans de Ruanda han de plantar flors, ho han de deixar tot absolutament aparent, i això els ha donat com una mena de patente de corso general. Però justament arrel d'aquests últims assassinats, a veure, no me recordo com es deia aquest antic del servei secret de Ruanda que va aparèixer estrangulat a Johannesburg. Sí, no me recordo com es deia, que és que tenen uns cognoms molt difícils, Bueno, però ja, sí, no és l'únic, és a dir, ja han hagut, això és molt típic, la desaparició de cop, s'han anat produint crims de determinades persones, de serveis secrets, oxilats o el que sigui, aquí i allà, l'últim que ha estat aquest, bueno, l'últim, dels últims que hi ha hagut, que ha estat aquest de Sud-àfrica, aquest s'ha fet molt rebombori perquè a més ha estat a la República Sud-africana, cap dels països amb els que s'han comès aquests crims han pogut fer res, perquè a més desapareix tot i no és... Diuen que Paul Kagame més que un president és un cap de serveis secrets, però això és el marge, ho diuen allà mateix. El fet és que han començat a perdre una mica d'imatge, això ha fet que almenys no oberta ni descaradament deixin de finançar aquestes guerres desestabilitzadores del Congo, perquè és evident que Congo porta 20 anys amb una guerra en alguns moments oficial i altres oficiosa, però és permanent, hi ha massacres permanent. Ara parlàvem amb el Jordi fa una estona, davant a la porta de la Monique, d'un dels quartells generals que hi ha al Kivu Sud de la ONU, doncs van massacrar 300 mares amb nens i tal, perquè clar, com que no els havien donat ordre d'intervenció, ells s'ho miraven, que jo entenc que si no tenen ordre d'intervenció, jo sé com van, entenc. I ha après a entendre que si no els hi donen ordre d'intervenir no han de fer-ho, jo no sé si podia, clar, jo no soc d'allà, no podria ser-ho, però els van massacrar allà davant. Això és bastant, o ha estat bastant regular, però com que hem de dir que hi ha que ser optimista, primer, Ruanda està perdent aquesta imatge, el que significa que ni Anglaterra ni Estats Units està finançant de la mateixa manera ni ajudant de la mateixa manera. De fet, l'últim grup rebel finançat, que era l'M23, que sabeu que fins fa no res, fins fa 10 mesos, no? Ha estat atacant, ha perdut contra les forces armades congoleses, que seria objecte d'altre debat, però no tenim temps tampoc, perquè déu-n'hi-do, però han deixat de tenir finançament, com que han deixat de tenir finançament d'Uganda i de Ruanda, perquè Burundi sempre es va més de resquillada, doncs han perdut, l'M23 ha perdut, i diuen que ha perdut perquè ja no hi ha finançament. Què significa això? Que almenys per l'experiència que jo tinc, els últims 5 anys
La zona del Kivu, notablement al sud, més que al nord, però també al nord, des que es va envair Goma, després d'aquell moment, s'està pacificant la zona. Abans era impossible viatjar sense patir permanentment controls de militars, ara no és així, no hi ha tants atacs. Bueno, abans, clar, és que robaven el Kivu sud i el Kivu nord, s'ha quedat sense cabana ganadera. Ramaderia no n'hi ha perquè se la van endur tota. Però bueno, com a independència d'això, és cert que a poc les coses van millor, que està molt més pacífica la zona, que tothom es pensava que amb l'M23 vindria la tercera guerra d'alliberament del Congo i no es va produir per la intervenció de la Unió Africana i de la ONU, i que, ja que sou optimistes, perquè no és que la zona estigui bé, però està molt millor que fa 5 anys, i fa 5 anys estava molt millor que fa 10. Per tant, penseu que és una zona que no resulta perillosa, jo us convido a que la conegueu, perquè no hi va ningú i no hi ha raó per no anar-hi, i si teniu preguntes ja en parlarem, perquè si no jo m'estaria tot el dia. Moltes gràcies.